Des de la UGT de Catalunya valorem de forma positiva els acords que s'estan duent a terme dintre del Consell de Relacions Laborals. El Consell de Relacions Laborals és un òrgan de caràcter tripartit i de consens, on estan representats els agents sindicals i econòmics més representatius del país i el govern de la Generalitat. En aquest àmbit i amb l'excepcionalitat de les circumstàncies en les que estem visquem amb aquesta alerta sanitària, el Consell de Relacions Laborals ha elaborat diferents manuals, diferents mecanismes per poder treballar i facilitar aquesta situació en la que ens hi trobem en aquestes circumstàncies particulars. Un dels elements més importants i prioritaris per a la nostra organització, per a la Unió General de Treballadors, és, per una banda, preservar la salut i la integritat de totes les persones treballadores, a la vegada que també preservar tots els llocs de treball que siguin possibles, la gran majoria. Per això, una de les combinacions més essencials que hi tenim és la recomanació del teletreball o treball a distància, sempre que sigui possible. D'aquí tenim moltes recomanacions, les quals hem elaborat i hem posat a disposició en el Consell de Relacions Laborals, i aquestes recomanacions estan basades en l'àmbit de la prevenció de riscos laborals, perquè tot i tenir una jornada dintre de casa, dintre de l'espai de la teva llar, ha de ser una jornada en la qual tingui aquests paràmetres que per nosaltres són imprescindibles. Per una banda, la seguretat i la salut, els riscos laborals; per altra banda, una concreció en el tema de les càrregues de treball, en el tema dels horaris, i una conciliació de la vida personal i familiar. Tenir treball a casa vol dir tenir treball, però s'ha de respectar sempre aquesta flexibilitat i s'ha de respectar en caràcter generalitzat perquè puguem combinar i separar la nostra vida personal de la nostra vida professional.